Benvinguts de nou a la classe de matemàtiques on avui farem un joc per treballar a la taula del 2 i del 5. A continuació apareixerà la taula del 2 i del 5 amb els seus respectius resultats. Vosaltres pareu bé atenció per tal de poder fer la següent activitat. It's not a game, it's a rich thing. Ara, agafeu un paper o una pissarreta blanca per poder escriure l'activitat que farem a continuació. Aquesta activitat consisteix en el següent. Vosaltres veureu a la pantalla el resultat d'una taula de multiplicar del 2 o del 5. Llavors, una vegada surti el resultat, heu de pitjar pausa per parar la visualització. Seguidament, heu d'agafar el paper i escriure de quina taula de multiplicar és aquest resultat en qüestió. Després, quan torneu a pitjar pausa, veureu si heu encertat la resposta o no. Esteu preparats? Francament, ho heu fet molt bé. Seguiu practicant i així aneu treballant les habilitats amb els mecanismes operatius. Espero que us ho hagueu passat bé i ens veiem en el proper vídeo.